L'oli i el vi són els productes bàsics de la cultura mediterrània. Les divinitats que els representen són Dionís i Atenea. Atenea va competir amb Posidó per ser la divinitat protectora d'Atenes. Posidó va oferir als atenesos l'aigua de mar, però Atenea els hi oferí la primera olivera i va guanyar el concurs. L'olivera a Grècia simbolitzava la pau i la prosperitat, la resurrecció i l'esperança. L'oli era important com a aliment, però també tenia un ús medicinal i com a cosmètic. Els vaixells de l'antiguitat transportaven oli per la Mediterrània en àmfores de ceràmica. Les poblacions catalanes amb tradició olivera donen la benvinguda al primer oli d'oliva de la temporada amb un conjunt de celebracions festives que inclouen rostades populars i altres àpats gastronòmics. El procés comporta feines al camp. La primera és fer caure les olives de l'arbre, una tasca que en alguns indrets s'anomena esquerrar o abastar. La segona és recollir o plegar les olives del terra. Madre, yo tengo un novio aceitunero y aceitunero, que variando tiene mucho salero, mucho salero. Ara bé, el principal ritu que hi ha en totes aquestes festes és la presentació en societat de l'oli nou o novell. En algunes poblacions, aquest acte té un caire religiós i es realitza en forma d'ofrena a l'interior de l'església. En d'altres, en canvi, la presentació de l'oli nou té un format profà, amb la realització d'un àpat popular que convida els assistents a tastar el producte. Durant la seva estada a l'Hospital de Saint-Rémy, a la Provença, Vincent van Gogh va pintar una vintena de quadres d'oliveres. Potser les oliveres tenien un significat espiritual per a ell. Potser hi veia les oliveres de l'hort de Getsemaní, on s'inicià la passió de Jesús de Natzaret. Potser li servien per expressar el seu propi calvari. Potser el fascinaven les formes retorçades de les branques i la gamma de grisos i verds sobre el cel blau de la Provença. I va pintar les mateixes oliveres un cop, i un altre, i un altre, i un altre. Semblen les mateixes i són sempre diferents.